continuació, en nom d'Esquerra Republicana, té la paraula la portaveu, la senyora Vero Medina. Sí. Bon dia a tothom, alcalde, regidores i regidors, autoritats presents i ciutadans. Gràcies per acompanyar-nos en aquest acte tan assenyalat. M'agradaria començar la meva intervenció remarcant que els ajuntaments són els fonaments bàsics per a l'existència d'un país fort, just i solidari. Ells conformen els pilars més sòlids de qualsevol societat que treballa pel bé comú de totes les persones que hi viuen. Per això mateix, avui és un dia molt especial per tota la gent que formem part d'Esquerra Republicana de Catalunya Roses, ja que tornem a tenir un alcalde republicà al capdavant de la nostra ciutat després d'un llarg camí. La història ens ensenya que l'origen d'aquest camí el trobem als anys 30, quan Esquerra Republicana era un dels partits clau en la política municipal i va liderar el nostre ajuntament en moments molt difícils i decisius. Convé ressaltar persones que van ser cabdals en la governança del nostre poble i que han deixat una empremta impecable en el seu pas per la política local. Aquest és el cas d'en Salvador Marcó, que va ser alcalde del primer ajuntament republicà a l'inici de la Segona República i a l'inici de la Guerra Civil Espanyola, dos moments amb una gran rellevància en la història del nostre país. I en Baldiri Martí, últim alcalde republicà al 1938, just abans que les tropes franquistes entressin al nostre municipi. Baldiri Martí, que va marxar a l'exili passant pel camp de concentració del Vacarés, a la Catalunya Nord, i que quan va poder tornar va patir dures condicions de persecució per part del règim. És un clar exemple de com van viure els republicans d'aquell moment. Però quan s'estima la terra, res és impossible. Dic això perquè a final dels anys 80, un grup de nois del poble, la gran majoria joves, van decidir tornar a crear una secció local d'Esquerra Republicana al nostre municipi, deixant una important obra de govern pel poble de Roses. Aquesta bona feina va generar la participació d'Esquerra Republicana al govern dels anys 90, aportant millores d'equipaments culturals molt importants en la nostra actualitat, com la biblioteca municipal, aquest teatre o reformes i habilitacions del patrimoni històric, com és el cas del Castell de la Trinitat. I com el coratge de la joventut és imparable, a l'any 2013 vam recuperar aquest projecte amb el mateix esperit de servei i amb l'objectiu de fer de Roses una societat oberta, participativa i cohesionada. Motivats per un gran projecte engrescador, ple d'aires nous i carregat d'il·lusió, vam començar un llarg viatge que ens portaria a les eleccions del 2015. El treball perseverant i tenaç va donar com a fruit l'entrada de 4 regidors al consistori municipal, en Joan Plana, l'Eric Ibáñez, en Gerard Teixidor i jo mateixa. Vam liderar l'oposició amb una perspectiva constructiva, voluntat d'entesa i sempre disposats a arribar a acords en benefici del nostre poble, demostrant en tot moment que des de l'oposició també es pot fer feina. Vam intentar que la política municipal anés més enllà de la gestió del dia a dia, posant sobre la taula debats de fons que formen part de l'agenda del segle XXI. Temes com el feminisme, la memòria històrica, la inclusió de les persones amb discapacitat, el consum d'energia verda, la fiscalitat justa, etc. Finalment, el resultat de les eleccions del 2019 ve marcat per l'acord del Pacte de Canelles. Un acord que ens va permetre tirar endavant projectes compartits i amb la clara voluntat d'entendre'ns. Aquests 2 primers anys han estat molt difícils, sobretot per l'emergència sanitària causada per la Covid-19. Però hem sabut treballar colze a colze i ho continuarem fent perquè encara queda molt per construir. Bé, diuen que a la vida cada matí tenim 2 opcions: tornar a dormir i seguir somiant o aixecar-nos i perseguir els nostres somnis. I això és el que vam fer un dia fa 8 anys, quan en Joan va compartir el seu somni de transformar els nostres dies quotidians i treballar en benefici del nostre poble. Tots plegats vam començar un llarg viatge. Tothom podia formar-ne part, perquè tothom era benvingut. En Joan sempre s'ha sabut escoltar la saviesa dels més grans i les idees progressistes dels més joves. Ha defensat sempre la integració de tota la gent que venim de fora i que ens sentim d'aquí.
Ha valorat el treball en equip perquè és de l'única forma que s'assoleixen els reptes i ha sapigut transmetre sempre aquesta vitalitat que el fa únic. Qui coneix en Joan sap que és una persona sincera i honesta, que se sent orgullós de la seva terra, de les seves arrels i de la seva gent. Joan, m'agradaria afegir que des del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya a Roses, representat per l'Ester Bonaterra, l'Eric Ibáñez i jo mateixa, la Vero Medina, et volem desitjar molta sort i encerts. Tots tres continuarem treballant de valent, amb humilitat, constància i responsabilitat, perquè aquest és el tarannà de la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya i perquè és de l'única manera que nosaltres entenem la política. Ens tindràs sempre al teu costat, trepitjant carrer, treballar pel benestar de les persones del nostre poble, amb una mirada plural i diversa. Continuarem amb el mateix compromís de fer una política clara i transparent com a eina de transformació positiva. Avui estem a les portes d'aquell destí que ens portava el nostre llarg viatge i seguim amb les mateixes ànsies de treballar per una Roses emprenedora, moderna i plena d'oportunitats. Portem encara les maletes plenes d'il·lusions perquè tenim el vent a favor i un gran capità. Una persona que camina de la mà de l'ètica i dels valors humans. Una persona que defensa els drets bàsics dels nostres ciutadans. Una persona que lluita contra les desigualtats i alça sempre la seva veu en favor de la justícia social. Sabem que ho faràs bé, perquè el teu compromís és ferm i la teva estima pel nostre poble és gegant. I abans d'acabar, faig extensiva aquesta felicitació de la part del nostre càrrec de confiança en Xavi Gorro, de l'executiva local i de tota la gent que conforma la gran família d'Esquerra Republicana de Catalunya a Roses. Sabem que estaràs sempre a l'alçada dels moments que tocaran viure. Visca Catalunya i visca Roses. Molt bé, moltes gràcies, senyora Medina.